Imatges del dia d'avui des de ben dinat al Ponent de Mallorca. Un dia, ja veus, ben plàcid, ben tranquil. La mà que la gran majoria de bandes de les illes anava ben encalmada i aquest sol que lluïa arreu amb aquestes temperatures que avui han tornat a pujar de valent, han arribat fins i tot als 25-26 graus, únicament en qualque boireta al dematí, que segurament, en vista de mà, ha de ser una miqueta més espessa. Molt bon vespre, ja ho hem vist. Seguim amb aquest ambient ben tranquil, ben plàcid, aquestes darreres hores. I en vista de demà hem de destacar alguns petits canvis. Vista en aquestes boires, que sí que pensam que demà en el conjunt de les illes poden afectar amb una miqueta de major presència, especialment, però després acabarà sortint el sol. I quan surti el sol, únicament haurem de destacar aquesta possibilitat de creixement de núvols d'evolució, especialment davant des de l'interior i ponent de Mallorca, però tot plegat. El que notarem més, un dia més, serà aquest sol i unes temperatures que voldran seguir a ratxa al voltant d'aquests 25 graus, com ja ha passat durant el dia d'avui. Tot d'una entrada amb més detalls de la previsió, però primer de tot repassam aquestes fotografies que ens heu fet arribar. Sortia el sol avui amb aquesta miqueta de calitja que teníem cap a aquest sector. També molt de sol, les imatges pràcticament per tot. Veurem aquest ambient ben assolellat, la mà que anava ben tranquil·la cap al sector de costa, d'Espins, també a Serràpita. Avui realment costava trobar núvols, han tingut un dia especialment estirat, ho veiem també des de la badia de Palma, aquests colors ben verdosos, aquests colors de primavera després de les plogudes d'aquestes darreres setmanes, realment encaram la temporada una miqueta més seca de l'any amb molt bones condicions a nivell de reserves hídriques. Veiem ja encara més imatges del dia d'avui, tornant cap al sector de la badia de Palma, era per veure aquesta situació que el sol era el gran protagonista, i acabam el repàs des de Sonserra de Marina. I avui hem de fer especial atenció al que hem de destacar més del dia d'avui, i és el contrast tèrmic ben acusat que hi havia avui entre les temperatures mínimes i les màximes. És típic de primavera, però avui ha estat un dia de pinyol vermell en aquest sentit. Per exemple, les temperatures mínimes molt d'indrets davallaven dels 10 graus, fins i tot, fixeu-vos, a Campos només 6 graus. A primera hora del matí era necessari agafar un abric, de fet, però després aquesta diferència era molt important, i és que cap a les hores centrals del dia arribàvem als 25-26 graus, una diferència en només unes hores de fins a 9 graus, pràcticament 20, molta diferència en aquest sentit. I sortint de Mallorca, també a Eivissa, aquests 7 de mínima a Sant Joan de Labritja, 22 de màxima, també ho notàvem cap a Sant Francesc o Ciutadella, aquestes amplituds tèrmiques que la gran majoria de bandes superaven els 10 graus, demà segurament tindrem unes diferències més o manco semblants en aquest sentit. I en el Meteosat podíem veure com a primera hora teníem aquestes boires que afectaven especialment el llevant de Mallorca i a Menorca. La resta tenia molt de sol i després, durant el dia, la situació era ben tranquil·la, també amb aquestes estones de sol que en general tenien no només a les illes, sinó també a tota Europa occidental, i que aquestes immediates jornades seguirem nosaltres amb aquestes darreres imatges que teníem també d'aquest ambient assolellat. I vam a les isobares per veure com aquest anticicló ha de seguir ben a prop de nosaltres en vista demà. Això sí, hi haurà una miqueta més d'humitat a les capes baixes i era per això precisament que anunciam la possibilitat de qualque boira una miqueta més espessa. I divendres, situació idèntica. Anticicló que no se vol moure de centre Europa, per tant, nosaltres, estabilitat garantida. I allà on també tenen unes temperatures ben altes, fins i tot bastant més altes que nosaltres, és cap al nord de la península Ibèrica, cap a Sant Sebastià. De fet, han fregat els 30 graus cap a la costa cantàbrica en general, també a moltes bandes del País Basc, aquesta situació que també és típica quan tenen vent de sud a la península Ibèrica, ja que arrossega aquest aire molt càlid i fa que cap a aquest sector tinguin unes temperatures molt altes, i recordem, no fa tant que aquí mateix hi nevava. I ara ja passam a veure la previsió que tenim cap a casa nostra, i és que demà a Menorca xerrarem d'aquest ambient assolellat durant gran part del dia, possibilitat de boires durant les primeres hores del dematí, temperatures màximes sense gaires canvis, 20-21 graus, qualque valor de 22, i que un dia més el vent seguirà bufant ben fluix, ho farà en conjunt de xaloc. A Mallorca també, aquí tenim una miqueta més de cosa a contar, perquè durant el dematí també insistim, possibilitat de boires, després sortirà el sol clarament, i aquest escalfament de la superfície farà que especialment cap a bandes del Reguer, Serra de Tramuntana, Ponent, puguin créixer núvols una miqueta més espessos, i de manera molt puntual no descartam que fins i tot puguin arribar a deixar qualque petita plouda. Però en general,
el que dominarà serà el sol a la gran majoria de bandes, temperatures que novament repetiran amb valors propers als 25-26 graus amb aquest vent, que demà ho farà segurament variable, acabarà entrant l'embat especialment a les badies. I a Eivissa i a Formentera també tres quarts de la mateixa quant al sol, que lluirà arreu, però també la possibilitat de boires durant el dematí amb aquestes temperatures que també estaran al voltant dels 21 i els 23 graus, com ja ha passat avui, amb aquest vent que també ho farà aquí. Una miqueta més agregalat, però també amb moltes estones de vent variable. Situació marítima tranquil·la demà. Hem d'anunciar aquestes àrees de marejol, ones per davall del mig metre d'altura i aquesta força del vent que demà, ja insistim, serà ben fluixeta, en general força 2-3. Segurament s'hi posarà el gregal, però insistim en aquests intervals d'embat. I l'abans de previsió, tranquil·litat. Seguirem xerrant de tranquil·litat en vista divendres. Moltes estones de sol. Anunciem també la presència d'algunes boires, especialment sempre ferrades a costa. I en vista dissabte i diumenge, un cap de setmana per fi, que es presenta ben tranquil, estable, en sol i temperatures que fins i tot poden pujar una miqueta més, segurament veurem valors que superin en alguns indrets els 25-26 graus. I nosaltres amb això acabam per avui. Demà més, que vagi bé.